Bon dia, som la Laura, La Sàrgon. i anem a fer unes entrevistes per l'Institut Santa Eugènia sobre els edificis antics. Bon dia, som aquí amb en Marc i farem unes preguntes sobre els edificis antics. Coneixes quin edifici és aquest? Bon dia. Aquest semblaria ser el de Faroler. Ara farem una altra pregunta. Coneixes algun d'aquests edificis de quan eres petit? Algun d'aquests que hi ha aquí? Sí, aquest. Jo vinc de l'àmbit mecànic, tot el que sigui relacionat amb la mecànica, aquest també, no, aquest és un de gest d'Onella, crec. Sí, ho conec bastant tots. I una pregunta, per què creus que els carrers de Girona tenen uns edificis antics? Tradició, suposo. La tradició i... Moltes gràcies Res. per l'entrevista. Ara som aquí amb la Míriam, professora de català de segon d'ESO. Recordes alguns oficis que es troben per aquí? Sí, recordo el fanaler, el matalasser. A més, el matalasser el coneixia perquè on vivia jo, vivia a les Pedreres, i aquest senyor feia matalassos en el mateix barri on jo vivia quan jo era petita. Després el carter, perquè ara ja no existeixen aquestes bústies, el carter anava a la bústia i anava a buscar les cartes, d'acord? I bé, més o menys és això. Els edificis antics són transmissions de la cultura popular? Sí, són transmissors de la cultura popular perquè són tradicions i oficis que nosaltres hem tingut i encara alguns perviuen. I última pregunta, creus que està bé que se'ns recordi o creus que ja no té sentit recordar aquests oficis? Crec que s'han de recordar aquests oficis perquè representa el nostre passat i hem de conèixer la història del nostre passat a Catalunya. Molt bé, moltes gràcies per l'entrevista. D'acord, gràcies a tu. Ara som un jou de la cafeteria de l'Institut Santa Eugènia. Recordes algun dels oficis que estan per aquí? Doncs la veritat és que aquest, quan era molt petit, però molt petit, i en aquest, jo vivia en el carrer Sant Agustí, ara ja és el Santi Requés, i en allà hi havia de Ferralla. El que passa és que ja no era tan així, però encara feia coses aquestes. Creus que d'aquests oficis s'ha de recuperar o ja està bé que fan la tecnologia? Està bé com a persona de tecnologia. I creus que els oficis són transmissors de la cultura popular o... Tot és transmissor de la cultura popular, perquè tot el que fas i ho transmeteixes doncs, denota la teva manera de ser i la teva societat. Si no és això, doncs serà una altra cosa. Però moltes coses s'han perdut durant la història i altres noves s'han inventat i això és una revolució. Moltes gràcies per l'entrevista. A vosaltres, que vagi bé. I fins aquí les entrevistes d'avui. Moltes gràcies. Flotant, buscant el paradís.